La pregunta la volem fer a les tres diputades que ens acompanyen i que, a més, són les que estan negociant aquesta resposta unitària davant una possible inhabilitació del president Quim Torra. Ens acompanya Nel Sertadi, de Junts per Catalunya. Bona nit. Hola, molt bona nit. Marta Vilalta, d'Esquerra. Bona nit. Molt bona nit. I també ens acompanya la Maria Sirvent, de la CUP. Bona nit. Bona nit. Vostès formen part d'aquest grup que en principi ha de trobar una resposta unitària. No sé si són a prop d'un acord. Crec que som completament en el lloc en què tothom vol que hi sigui aquesta resposta. Crec que sí que ens hem apropat en el sentit de, com a mínim abans deia, no, cal empatia. Jo crec que hi som aquí, crec que ho hem demostrat també en el debat de política general d'aquesta setmana i que hem anat a buscar doncs, propostes de resolució comunes, moments de treballar conjuntament. Per tant, jo crec que almenys som en la situació en què tothom vol que això passi, que tenim les condicions per arribar a un acord i tenir una resposta comuna. I hem arribat, no, però per això hi seguim treballant i per això hi som aquí. I quan arribarà, si ha d'arribar realment aquesta resposta conjunta? Estem en converses, seguirem en converses perquè són bones, és important que així sigui i de fet sabem que la millor resposta serà la resposta consensuada, aquella que sapiguem posar-nos d'acord, que ens puguem posar totes les que estem aquí i la resta d'organitzacions també d'acord. Per tant, és la nostra responsabilitat arremangar-nos i aconseguir posar-nos d'acord. Hi haurà aquest consens? Què costa tant? Ara mateix què és el que ho està impedint? Les batalletes, les desavinences a dins del govern no ajuden, una legislatura esgotada. El propi president reconeix que aquesta legislatura està esgotada al gener i, per tant, també cal pensar que estem en un moment de preelectoral i que això també està influint. Ara, la CUP hem intentat, per tots els mitjans, que hi hagi un acord. Hem posat una proposta sobre la taula. Parlarem. I, per tant, esperem que hi hagi una resposta. Sembla que aquesta resposta és negativa i estem disposades a escoltar també d'altres propostes i absolutament obertes. Qui hi ha aquestes reunions? A banda de vostès, només estan vostès o els acompanya algú més? Fem reunions habitualment les tres formacions polítiques, sovint les entitats també. Avui hem sentit com s'expressava l'Assemblea, bueno, però parlar d'uns espais que existeixen de fa temps, que es fan reunions de manera habitual i, per tant, tampoc no sempre som els mateixos, anem rotant, però representem en els nostres respectius espais polítics. Cada quan es troben? No sé, on? És que és habitual que parlem entre nosaltres, que ens trobem, de fet, parlem a vegades gairebé cada setmana o durant molts dies, doncs perquè tenim molts temes, ja sigui a nivell parlamentari, ara doncs, de resposta a aquesta possible inhabilitació, tant de bo no passés, però és habitual, no? Moltes vegades surt sobretot les desavinences, els retrets, allò que en lloc de sumar ens resta, però per sort, moltes vegades fins i tot, no? La realitat és que parlem molt entre nosaltres i hauríem de parlar a vegades una mica més, però aquí estem amb la voluntat de seguir parlant per entendre'ns i en aquest cas per donar la resposta que el país també es mereix. Ara comentava el Sertadi que avui l'ANC demanava una reunió amb els partits i les entitats de cara a la setmana que ve. Acceptaran aquesta invitació? Sí, de fet la CUP durant tota la setmana passada hem interpel·lat a tots els actors, ens hem reunit amb Junts per Catalunya, amb Esquerra Republicana, amb l'ANC, amb Òmnium, tots van acceptar aquesta petició de reunió, hem pogut parlar d'aquesta proposta i estem molt d'acord amb que també cal una reunió conjunta. Nosaltres igual, hem tingut reunions bilaterals amb tothom, jo crec que una mica tots hem anat fent aquestes reunions bilaterals, en preparació també de que feia dies que potser no ens reuníem tots cinc, doncs també en preparació i per tant em sembla natural i normal que tots hi siguem. De fet, una de les propostes que també es van aprovar al Parlament aquesta setmana, el debat de política general, instava també al govern, en aquest cas al govern, però de poder fer una mica aquest front ampli entre les organitzacions polítiques, les organitzacions socials, doncs per trobar aquesta resposta conjunta. Mentre no arriba aquesta resposta conjunta, una cosa que sí que han acordat, si més no aquest divendres al Parlament, les tres formacions que avui ens acompanyen, és rebutjar la possible inhabilitació del president Quim Torra. En què es tradueix això? Perquè la gent que ens veu ens entengui, què vol dir rebutjar? Com s'escenificarà aquest rebuig? D'entrada, una denúncia de que aquí hi haurà una ingerència, si passa, òbviament, parlem en provisional, però si passés, si hi ha una inhabilitació del president Torra, hi haurà una ingerència judicial, novament, una ingerència repressiva contra el president de la Generalitat, que és la màxima institució del nostre país, escollida democràticament a través de la ciutadania i per bé d'efectes del Parlament. Per tant, denunciar aquest fet, que és molt greu, que seria un greu error, una gran barbaritat, aquesta ingerència. Per tant, d'entrada,
hem de poder interpel·lar tota la ciutadania del país que està decidint un jutge, un tribunal en aquest cas, sobre qui és president o qui no és president. I no se'ns escapa que se l'està jutjant no per haver posat una pancarta o per no haver-la retirat, se l'està jutjant perquè és independentista. I aquesta causa del president forma part de la causa general contra l'independentisme. Però denunciar-ho suficient per rebutjar la inhabilitació? Jo crec que no és menor, eh? No és menor perquè ens hem vist abocats tots a estar parlant què fèiem l'endemà, un, assumint que això passaria i que aquesta aberració democràtica que es produirà si això succeeix i aquesta diferència de tracte en si ets independentista o no, Pedro Sánchez i la ministra Cela també van desobeir, els hi va caure una multa, a unes eleccions que havien convocat ells i que Pedro Sánchez era candidat i que estava fent campanya des de la Moncloa i va tenir una multa. I passem massa ràpid, a vegades, o tenim la sensació, i crec que ho compartim, de que acceptem o ho donem com a normal coses que no ho són. I crec que és important, també venim d'una inhabilitació, una destitució d'un president Puigdemont, que no deixen investir. La legislatura comença així i és possible, jo no ho dono per fet segur, però és possible que acabi amb la inhabilitació d'un altre president. És a dir, vam tenir, no, la possibilitat de recuperar les institucions o d'entrar a les institucions, Parlament i Generalitat de Catalunya, però no hem recuperat la democràcia. I necessitem contextualitzar on som. I per això posar-ho en comú, posar-ho conjuntament, té la importància de situar tothom on som. Doncs mira, per situar tothom, demanaré al meu company, en Jordi de Planell, que ens acompanyi, perquè precisament hi ha un ventall de possibilitats. Cada partit té la seva proposta, Jordi, i a veure què pot passar en funció de cada una de les propostes. Endavant, bona nit, Teble. Bona nit, Cris. Sí, els partits independentistes tenen diversos escenaris al davant, alguns de més plausibles que d'altres, però tots semblen abocar-nos, al final, més tard o més d'hora, a unes noves eleccions. De fet, el primer dels escenaris seria justament que Torra convoqués ell aquestes eleccions, perquè com a president és l'únic que té la facultat per fer-ho, però podria perdre aviat aquest poder si finalment el Tribunal Suprem acaba inhabilitant-lo quan faci pública la sentència. Per això, des d'Esquerra, ja fa mesos que li demanen que pacti aquesta data de la convocatòria electoral i que signi ben aviat el decret. Però Torra insisteix que, de moment, no pensa convocar aquestes eleccions i, per tant, no sembla gaire disposat a fer cas al seu soci de govern, a Pere Aragonès, que, recordem-ho, seria president interí en el moment que es confirmés aquesta inhabilitació del president. Que, per cert, algunes fonts diuen que podria arribar d'aquí 2 o 3 setmanes, que és quan el Suprem podria acabar pronunciant-se. I no només des d'Esquerra pressionen Torra perquè s'ho repensi, també ho fa la CUP, que demana consensuar la data de les eleccions perquè siguin el més aviat possible i no depenguin del Tribunal Suprem. Però els anticapitalistes van més enllà. També volen que Torra es quedi al Palau de la Generalitat peti qui peti, encara que l'inhabilitació seria el que s'ha anomenat una presidència simbòlica, tot i que els copaires no ho anomenen així, inspirada en la fórmula que va utilitzar ja en el seu moment Montse Venturós, l'alcaldessa de Berga, quan també va ser suspesa. Torra mantindria la seva agenda institucional com a president, també presidiria el Consell Executiu, però el que no faria seria signar els documents oficials. Això recauria en la figura d'Aragonès com a president interí. Ara bé, de moment sembla que ni Esquerra ni Junts per Catalunya acaben d'avalar aquesta fórmula, que també planteja alguns dubtes legals. Per exemple, la Fiscalia es podria querellar contra el president Torra per un delicte de desobediència i usurpació de funcions. I què farien els Mossos que custodien l'entrada a Palau? Permetrien que Torra hi entrés si ja hi ha una sentència en ferm que l'inhabilita? Tota una sèrie d'interrogants que semblen enterrar aquest escenari. I si també descartem el de la convocatòria d'eleccions, doncs només ens en quedarien dos. El primer seria el de la desobediència, que Torra, ho podríem dir així, quedés parapetat al Palau de la Generalitat. Però aquí es reprodueixen els interrogants que vèiem abans. La possible querella, també el paper dels Mossos d'Esquadra o què faria Esquerra, perquè com a soci de govern també hauria d'avalar aquesta opció. Ara bé, aquest és un escenari que a hores d'ara pràcticament ningú contempla. Segurament el més plausible seria el d'esperar a veure què acaba dictaminant el Tribunal Suprem i si es confirma la inhabilitació, doncs que Torra senzillament s'aparti. I a partir de llavors què passaria? Doncs el que dèiem abans. Aragonès seria president de manera
manera interina i limitada perquè no tindria algunes atribucions, com per exemple cessar consellers o convocar eleccions. Però, paradoxalment, el camí cap a les urnes es començaria a recórrer molt ràpidament, perquè en el moment que es confirmés aquesta inhabilitació, el president del Parlament, Roger Torrent, tindria 10 dies per reunir-se amb tots els grups parlamentaris i veure si hi ha algun candidat que es pugui sotmetre a la investidura. I en aquell moment s'activaria ja el rellotge del període de 2 mesos per triar un president de la Generalitat. Si superat aquest termini no s'ha escollit ningú, es dissol el Parlament i anem automàticament a eleccions al cap de 54 dies. Tot aquest procediment que hem explicat es podria allargar més o menys uns 4 mesos, més el que després triguin els partits a posar-se d'acord per formar un govern. I en tot aquest procés seria Pere Aragonès el president interí. Si Torra volgués evitar que la presidència de la Generalitat recaigués en mans d'Esquerra ni que fos de manera provisional, podria fer una cosa. Abans que l'inhabiliti el Suprem, podria cessar Pere Aragonès i situar algú de Junts per Catalunya en el càrrec. Ara bé, això representaria un cos a cos directe amb els seus socis republicans. Tots aquests escenaris, Cris, en el supòsit que el Suprem acabi inhabilitant Torra i faci pública la sentència aviat, perquè també hi ha l'opció que l'absolgui o que enviï el cas al Tribunal de Luxemburg, tal com ha demanat la defensa, la qual cosa congelaria el veredicte final durant uns quants mesos i, per tant, Torra encara seria president de ple dret durant un temps més. Gràcies, Jordi Aplanell, per aquesta explicació. Esquerra Republicana i la CUP volen eleccions. Sí, no? Bé, nosaltres el que estem dient és que aquesta legislatura està esgotada, però també entenem que aquestes eleccions no arreglaran els problemes que tenim, que un d'ells és que actualment doncs, tenim una desunió que és evident, per altra banda, una debilitat davant de l'Estat, i per últim, que les polítiques que s'estan fent són polítiques en contra de la gent. Però la CUP vol eleccions, és a dir, volen, pel que ens explicava el Jordi Aplanell i perquè els hem sentit dir, si una cosa tenen clar Esquerra Republicana i la CUP, si no em corregeixen, és que s'haurien de celebrar eleccions. Per tant, ara mateix entenc que aquest és el principal escull perquè arribin vostès a aquest acord del qual parlàvem a l'inici. La CUP ha posat sobre la taula una proposta que pretén ser consensuada. Si aquesta proposta no es veu, i la proposta del president és una altra molt diferent, que podria ser plantar cara a l'Estat i desobeir, voldríem escoltar-ho, voldríem que ens ho diguessin. I, per tant, voldríem saber què comporta això, perquè, per exemple, per nosaltres, abans parlàvem de quina hauria de ser la resposta davant d'aquesta inhabilitació, per nosaltres és molt important que hi hagi una mobilització general i sostinguda en el temps. Però això s'ha d'organitzar i s'ha de comptar i interpel·lar a sindicats, s'ha d'interpel·lar als CDRs, s'ha d'interpel·lar a assemblees comarcals i locals i s'ha d'organitzar tota aquesta mobilització. I nosaltres ens preguntem quin paper tindran els Mossos d'Esquadra en aquest cas. Ara ho comentaven, sí, sí, digui. Sobretot perquè en aquest cas hem escoltat el conseller d'Interior dient que volen que es compleixin les resolucions judicials per part dels Mossos d'Esquadra, encara que representi violència contra els manifestants, i, en canvi, per altra banda, s'està demanant desobeir una resolució judicial. Digui, senyor Vilalta. Nosaltres el que, d'alguna manera, llegim d'aquest moment és que estem davant d'un atac a la democràcia, perquè justament el que farà és inhabilitar-se el president escollit democràticament. Per tant, quina creiem que és la millor manera de respondre? I aquesta és la proposta que fa Esquerra Republicana i que té un punt d'acord amb la proposta que fa la CUP. Doncs que creiem que hem de respondre amb més democràcia. I més democràcia vol dir que creiem que és millor que qui convoqui les eleccions i, per tant, qui pugui convocar la ciutadania també, que puguin respondre aquesta inhabilitació, sigui la ciutadania de Catalunya i que qui convoqui sigui el president de la Generalitat. Però, president, aquesta setmana deia Blanquerna que no tenia previst convocar eleccions perquè el país està en una situació crítica. Però fins que hi hagi temps, fins a l'últim minut, com ell mateix diu, fins que sigui president, doncs, d'alguna manera, creiem que hi ha temps per poder convocar aquestes eleccions. Per què? Perquè creiem que és millor doncs, controlar des de les institucions catalanes i des de la presidència de la Generalitat el tempo de la política catalana i no que ens l'imposi un Tribunal Suprem i en aquest cas que l'imposi doncs, un jutge espanyol a través de la repressió. I per què també? Doncs perquè atès que quan malauradament s'inhabiliti el president entrarem a un període d'interinitat, d'un període de provisionalitat on certament el govern estarà en funcions i no hi haurà president, perquè no hi haurà un president interí, no tindrem president, atès que justament entrarem en un període de tanta debilitat, com més curt sigui aquest període, millor.
creiem. I per tant, si convoca directament el president de la Generalitat, aquest termini, aquest temps de provisionalitat s'escurça només a 54 dies. Si no, doncs són aquests 10 mesos, sí, aquests 10 dies, 2 mesos, 54 dies. Els partits de l'oposició al Parlament de Catalunya van presentar mocions perquè es convoquessin eleccions. Sí. Com és que Esquerra Republicana, que vol eleccions, no hi va votar a favor? És claríssim, perquè nosaltres volem eleccions que surti de l'acord de les tres formacions polítiques que som aquí. Volem eleccions, volem poder pactar eleccions com a fruit d'un acord. No volem votar amb l'oposició, fer unes eleccions i fer-los el joc, perquè allà el que anaven era desgastar aquest govern. I nosaltres, si volem, justament, una cosa és enfortir aquest govern, perquè precisament la situació de crisi econòmica i social provocada per la situació de coronavirus i la pròpia situació de crisi doncs, sanitària fa necessari, més que mai, aquest govern fora, aquest govern amb plenes competències i un govern amb funcions, doncs no ho tindrà. Per tant, com menys duri aquest termini, creiem que millor. I sempre, sempre, és una resposta bona posar doncs, les urnes i que la ciutadania també es pugui expressar. Dues qüestions que han sortit aquí a la taula. Una, que comentava ara Marta Vilalta també, i és què és millor, que convoqui eleccions al Tribunal Suprem o el president de la Generalitat, Quim Torra? És evident que el que és millor és que no hi hagi un Tribunal Suprem que decideixi generar inestabilitat política a Catalunya, perquè s'inventa coses contra l'independentisme, decideix inhabilitar, igual que en el seu moment va decidir que no es podien investir. És a dir, el que seria ideal és tenir una justícia que no es pateix la democràcia cada vegada que no li agraden els resultats. Clar, però les eleccions del 21 de desembre ja es van convocar des de Madrid. Exacte. Si les torna a convocar el Suprem ara, no serà la segona vegada... Si això passés, primer de tot, el que no podem dir és que no ens condicioni el Suprem i, per tant, com que estem pendents d'una sentència del Suprem, convoquem eleccions, perquè això és una contradicció. Si no vols que et condicioni el Suprem, decideix tu independentment del Suprem. Primer. Segona, el que nosaltres, i em sembla que ho ha explicat molt bé el president Torra aquesta setmana, el que no farà és autoinhabilitar-se, el president Torra. Nosaltres entenem que el que no farem, el Tribunal Suprem està davant d'una decisió que jo vull pensar que no és fàcil, perquè és anar a prendre una decisió que és il·legal per carregar-te un president elegit democràticament, que acabarà amb un tribunal europeu que ens donarà la raó i que els dirà a aquests jutges que han actuat d'una manera il·legal, fraudulenta, en contra de la democràcia i dels drets de la ciutadania de Catalunya. Poden fer això o poden dir no, és que realment tenen raó els catalans i no pots inhabilitar un president per haver posat una pancarta amb un missatge que la ONU mateixa, el Consell de Drets Humans, ens dona la raó. Llibertat, presos polítics. Per tant, davant d'aquesta decisió, que no és trivial, que jo no sé si trigaran un dia o dos perquè el ponent és el mateix que el de la Gürtel i primer de resoldre el de la Gürtel. Davant d'aquesta situació que té el Suprem al davant, davant del ridícul esperpèntic que acabarà fent l'estat espanyol si això arriba a Europa, nosaltres que no farem és, mira, doncs ara hem arribat fins aquí, però no hauràs de prendre aquesta decisió, que la prengui. Que la prengui. Maria Sirvent posava damunt la taula l'opció de la desobediència. Se la planteja el president Torra? També posava, perdona, ho dic perquè en vam parlar també l'altre dia, l'opció d'acordar entre les forces independentistes la data de les eleccions. Això no només passa, i n'hem estat parlant en diversos fòrums públics i privats, no només passa perquè convoqui el president Torra. No és cert, com s'ha explicat, que el calendari és automàtic en el Parlament, perquè no va ser automàtic a l'hivern i a la primavera del 2018. Es cal que passi el que s'anomena un acte equivalent. Aquest és un informe que van emetre els lletrats del Parlament al gener del 2018, després de la investidura que no es va arribar a realitzar del president Puigdemont. Per tant, no és automàtic perquè el Parlament de Catalunya, el reglament no preveia què havia de passar. Aleshores, el que van decidir en aquell moment els lletrats, i van fer un informe i n'hem estat parlant i hem compartit també amb els mateixos lletrats, és que en aquell moment ha de passar alguna cosa perquè activi aquest rellotge. Però això no és un tema automàtic. Ens podríem posar d'acord, si ens interessés a tots, o si creiéssim tots, no?, que en quin moment és el correcte, de dir, doncs les fem al febrer o al juny, poso per posar una data en el que nosaltres decidim que és el millor moment pel país, per la situació que està vivint el país de pandèmia. Però potser això no poden decidir-ho vostès perquè ho decidirà el Suprem. No, el Suprem no convoca eleccions. No, no. És fals que el Suprem convoqui eleccions. Però si l'inhabiliten, qui acabarà convocant les eleccions, llavors? El Parlament de Catalunya, no el Suprem. No, el Suprem no convoca eleccions. Digui, a veure. Sí. Per nosaltres el que és important és què farà el Parlament i què farà el govern el dia després que el president sigui inhabilitat. Voldran que la gent es mobilitzi al carrer? Quin paper jugaran els Mossos d'Esquadra? Faran el mateix paper que les mobilitzacions post-sentència? Faran polítiques
a favor de la gent? El president Quim Torra, el dia següent de ser inhabilitat, aprovarà un decret per expropiar els pisos buits als bancs davant de la crisi d'habitatge? Jo, és que la primera pregunta és què farà el Parlament. Jo, i a més ho he dit diverses vegades quan he tingut mitjans, jo crec que a mi m'hauria agradat, o Junts per Catalunya ens hauria agradat, que la institució del Parlament de Catalunya hagués tingut un recorregut molt diferent en aquesta legislatura, que no s'hagués empassat tot allò que venia per part del Suprem o per part de qualsevol institució de la injustícia espanyola. La darrera la vam tenir quan el Parlament de Catalunya decideix que no publica un debat que hem tingut, que l'ha vist tothom per la televisió, que hem votat els diputats, les diputades que hem votat, i que això no ha arribat ni a passar. I com això, tot, el dret de vot dels presos polítics, la mateixa representació d'ells mateixos i poder participar. Aleshores, per mi, la resposta institucional hauria de passar pel Parlament, però és que en el mateix Parlament no hem aconseguit mantenir l'acte de diputat del president Torra. Com que entenc que vostè està apuntant directament al president Torrent, no, i per tant no, aquí Marta Vilalta, per ser el mateix partit, si més no, com a mínim precisament dir-ho, dic que no ha passat, no ens hem posat d'acord per fer-ho. D'acord, digui. Probablement part del problema, no, de que hem anat fent aquests últims anys és també de que no sabem d'alguna manera quina estratègia seguim per culminar el camí cap a la República Catalana. Fins a l'1 d'octubre ho vam tenir molt clar, hi va haver un acord entre les formacions polítiques, socials i fins i tot complicitat amb la ciutadania. Aquest és un dels grans aprenentatges que tenim de l'octubre i de tot el que vam fer fins al referèndum de l'1 d'octubre. Des de llavors no hi ha hagut aquest acord, no hi ha hagut aquest acord estratègic, aquesta unitat estratègica i tampoc aquesta complicitat amb la ciutadania. I per tant, ens hem trobat amb atzucacs, ens hem trobat amb cruïlles, on potser no ha acabat passant allò que hauríem volgut, bueno, perquè tampoc sabíem quins eren els passos que havíem de fer per tal de seguir aquest camí que volem, que compartim l'objectiu de fer la independència del nostre país. Per tant, ara, evidentment, hem de parlar de la resposta a la inhabilitació, aquest fet tan greu, però és necessari que puguem tornar a posar-nos d'acord una altra vegada de quins són els passos que fem. Llavors és quan podrem parlar de si té sentit o no la desobediència. Com tenia sentit o no la desobediència, al gener, quan hi va haver, quan un tribunal, en aquest cas també la Junta Electoral, doncs van decidir retirar l'acte de diputat al president Torra. Però, en tot cas, en cada moment hem de poder decidir, no, què té sentit fer. I deia, pot tenir sentit la desobediència? Ja ho vam fer una vegada quan va ser necessari per posar les urnes i per donar la veu a la ciutadania. Ara hem de veure en quin moment ens trobem i què podem fer. Nosaltres el que diem és, atesa la resposta repressiva de l'Estat, que això és el que hem vingut tastant aquests últims 3 anys, probablement el que hem de fer és sumar, enfortir-nos, preservar les institucions, enfortir-les també les institucions, seguir mobilitzats efectivament al carrer i preparar-nos en tots els sentits, perquè quan ho tornem a fer, perquè tenim ganes de tornar-ho a fer, i això vol dir tornar a votar, doncs en aquest cas guanyem definitivament i no ens quedem a les portes com va passar l'1 d'octubre. Però llavors, cada probablement punt de desencontre forma part també de no tenir un acord global i estratègic de país, com a mínim aquells que formen part del moviment independentista, per poder anar avançant amb passos ferms endavant. El que passa que entenc que el temps va corrent, diguéssim, no? I de moment sí, sí. Ja hi ha hagut la compareixença aquesta setmana al Suprem i no sabem què pot trigar el Suprem a pronunciar-se, però en qualsevol cas, la decisió de no convocar eleccions l'està prenent ara mateix el president Torra o Carles Puigdemont? El president Torra és l'únic que pot prendre aquesta decisió i el president Torra pertany a un espai polític, es va presentar en una llista electoral que es diu Junts per Catalunya, i amb el president Torra i més gent ens reunim pràcticament a diari, i quan no és a diari és perquè té a les 9 alguna cosa al Parlament o ha d'anar a Madrid, però no és un espai polític, com entenc que no són cap d'ells, que mana una persona. No, és un espai polític en el que reflexionem, que pensem en veu alta, perquè ara la Marta deia una cosa que té raó en tot el que diem, no? Que també jo inclouria, no? L'estratègia que es fa a Madrid, l'estratègia que es fa a la taula del diàleg, l'estratègia, tot això, i aquí es barregen dues coses, jo crec, eh? I que és el perquè a vegades generem aquest desconcert a la ciutadania. Una és la repressió mateixa. La repressió et posa en situacions que no les tens en el manual democràtic de ara toquen eleccions, ara toca fer polítiques socials, ara toca fer polítiques de promoció econòmica, ara toca anar fora i explicar això, ara o tal, no? La repressió ens posa en situacions que mai ens hauríem imaginat. Aleshores,
com que no, i conjunt amb això, com que no tenim una estratègia compartida perquè no hem sigut capaços de fer-ho fins ara, però que estem convençuts, convençudes que ens en sortirem, d'una estratègia compartida a la culminació de la independència de Catalunya. Per tant, a vegades, què ens passa? Que se'ns posen uns debats que seria molt més senzill si tinguéssim aquesta estratègia compartida de culminació, perquè aleshores seria molt trivial i dir, escolta'm, doncs això encaixa d'aquesta manera i podríem tenir un debat més o menys. Però què ens passa? Que ens trobem amb grans decisions que són transcendentals pel país quan encara no hem acabat de tancar això. Hem après coses? Jo crec que sí. Hem après que l'Estat ha decidit quina partida juga. A vegades se'ns pregunta, no? Diàleg o confrontació? És que és una pregunta trampa, perquè nosaltres vam escollir diàleg i vam escollir democràcia. I va ser l'Estat espanyol que ha dit, no, aquest no és el taulell de joc. El taulell de joc és confrontació i és repressió i és violència contra la ciutadania i és el terreny de joc que ha escollit. Aleshores, bueno, hem après aquestes coses també. Hem après que l'estratègia de denúncia de la vulneració dels drets que fa l'Estat espanyol té èxit. I per tant, i això, la decisió del president Torra, molt convençut, parlant amb els seus advocats, parlant amb el seu espai polític, de dir, no, jo no m'autoinhabilitaré, jo forçaré que el Suprem prengui una decisió que tots sabem que és incorrecta, que tots sabem que no és democràtica, perquè forma part de l'estratègia de denúncia contra l'Estat espanyol. Però vostè entén que jo li faci aquesta pregunta, perquè el president Torra el mes de febrer deia que aquest govern estava esgotat i que, per tant, convocaria eleccions. Sí, sí, i tots vam sortir a dir que tenia raó i que feia bé. Jo li preguntava... Però no podem fer veure que no ha passat res des d'aleshores. No, és evident que hi ha una pandèmia i va deixar molt clar el president Torra l'altre dia a Blanquerna que ara la seva prioritat és aquesta. Però, en qualsevol cas, hi ha una cosa que en aquell moment no existia, que ara sí, que és un partit de nova creació que es diu Junts i que lidera Carles Puigdemont. I llavors, l'opció que necessitin temps per marcar una mica encara l'estratègia i ara unes eleccions no anirien bé? Pot passar? La contemplen o no? Crec que tots aquest cap de setmana ens hem esgarrifat veient les imatges de les cues de cotxes sortint des de Madrid. Tenim un moment que és molt crític. En el moment que el president Torra va prendre aquella decisió, tots li vam donar suport. A més, vam esperar 24 o 48 hores a prendre-la, també per calmar els ànims i no prendre decisions en calent. La situació ha canviat. No és que ell ara digui que està preocupat per la pandèmia. Crec que ha donat un exemple, aquests 6 mesos, d'estar al capdavant, amb tot l'equip del govern, però estar al capdavant de la lluita contra la pandèmia, que es van prendre decisions molt polèmiques, que no es van entendre en el seu moment durant l'estiu, molt impopulars, i que ha fet que ara mateix Catalunya tingui una situació molt diferent de la Comunitat de Madrid, quan en realitat territorialment podria ser similar. I ara estem com estem. Ara estem en un moment que és extremadament crític, perquè hem de veure si estabilitzem, si realment seguim anant cap a controlar, cap a mantenir una normalitat, que tampoc és normal, però una normalitat diària i que puguem treballar per la recuperació econòmica i social, o que això desencadeni que aquí un mes o 3 setmanes acabem com Madrid. Jo recordo que, a més, Madrid va obrir les escoles abans que Catalunya. No sé si volen fer algun apunt respecte a això, perquè ara de seguida anem als companys, la Maria Sirvent i la Marta Vidalta. Deia l'Elsa que s'esgarrifaven veient la gent sortir de Madrid. Nosaltres ens esgarrifàvem l'altre dia veient les imatges de Guinardó, veient els Mossos d'Esquadra atonyinant a les veïnes davant de la defensa del dret a l'habitatge. I deia que havíem de defensar polítiques per enfortir l'economia. I parlo del govern. Vull dir, interpel·lo el govern. I quan estem parlant de polítiques per enfortir l'economia, avui vèiem el nou conseller fent declaracions contra un dret fonamental com és el dret a vaga. I per tant, si es vol solidaritat antirepressiva, si es vol a la gent mobilitzada, si es vol a la gent fent costat, aquest govern no pot ser llegit com un enemic, ha de ser llegit com un aliat. I si volem ampliar el suport, com bé deia la Marta, doncs cal fer polítiques en defensa dels drets de la gent i nosaltres interpel·lem a la gent a que se segueixi manifestant, a que se segueixi organitzant i a que se segueixi mobilitzant. I per últim dir que la CUP hem fet molts esforços, hem intentat fer moltes reunions perquè hi hagi una estratègia unitària, perquè hi hagi una estratègia pensada pel conjunt de l'independentisme, però no ajuda gens que es mantinguin les acusacions particulars en contra de les persones que van participar de les vagues generals, en contra d'aquells que lluiten pels nostres drets. No ajuda gens mantenir les acusacions particulars, i es parlava fa poc del debat de política general, i en el debat de política general d'ahir, els dos grups de govern no van acceptar la retirada de les acusacions particulars en contra de l'independentisme popular que està lluitant avui al carrer.
Digui, Marta Vilalta. Estic molt d'acord amb que el govern, en funció de com ho fa el govern, doncs pot ser molt útil justament per ajudar la gent, òbviament, perquè això és la funció del govern, però també per a ensenyar que el govern serveix per transformar la realitat, per fer polítiques que ajudin a la gent, i en aquest cas, si és un govern independentista, també per poder convèncer gent, cada vegada més gent, perquè puguin veure l'independentisme i puguin veure amb la República Catalana realment la millor eina per respondre a les seves necessitats o als seus reptes. Però el que volia dir, abans començàveu amb aquella orquestra, i una orquestra sense un director no acaba de funcionar, no acaba de sonar afinat, no? Per tant, un govern probablement sense el president, que és el que ens podem trobar d'aquí uns dies, malauradament, si arriba aquesta inhabilitació, doncs probablement no és el millor escenari. Aquest govern, que serà dèbil perquè estarà en funcions i a més no tindrà el seu director, no tindrà el seu president, doncs no serà el millor per afrontar aquest moment de tanta complexitat i de tanta incertesa, marcat també per la crisi del coronavirus. D'aquí la necessitat de ser proactius, de prendre la iniciativa, de no deixar a mans d'un tribunal quin és l'esdevenir del país en els propers mesos. Anem als companys. Va, Basteiro, comencem amb tu. Què tal? Bona nit, senyora Artadi. El 29 de enero, Quim Torra dijo, literalmente, la legislatura está agotada, lo han mencionado ustedes, ¿no? En cuanto haya presupuestos, convoco la fecha o anuncio la fecha de las elecciones. Los presupuestos están aprobados desde el 25 de abril en el Parlamento, es decir, hace casi 5 meses, y hay quien podría pensar que a lo mejor es que han recuperado ustedes la unidad dentro del gobierno, hay quien es escéptico, ¿verdad?, sobre eso, o que están pues inmersos en la lucha contra la pandemia, pero no parece que sea un factor, ¿no? Hablan ustedes mucho del Supremo, de otras cosas, de sus propios problemas, con lo cual mi pregunta es muy sencilla, ¿por qué no se convocaron elecciones antes, teniendo en cuenta que, por ejemplo, hubo elecciones en Galicia y en el País Vasco en julio? Y si me permite muy brevemente, en 2017 usted decía, perquè torni el president, votem Junts per Catalunya, ¿no? Ese era el lema de campaña. En las próximas elecciones, mucha gente le decía que no era posible, entonces que la ley no lo permitiría, y finalmente fue así. En las próximas elecciones, ¿dirá usted lo mismo? ¿Que si gana Junts per Catalunya, Carles Puigdemont serà president de la Generalitat? De cara a les properes eleccions ja decidirem en el seu moment quin serà l'eslògan. Ara, clarament, no estem aquí, però ja ho compartirem i estic segura que en parlarem. Crec que el govern ha estat immers en la lluita contra la Covid. Em sembla que és una evidència. En el Parlament de Catalunya hem convalidat, em sembla que ha sigut fins a 23 decrets lleis, que ha sigut l'eina més ràpida per prendre decisions per part del govern, per fer-hi front. Això ha sigut la part més alta, no?, la dels decrets lleis, però els departaments han fet una muntanya de resolucions, tant per a l'hora de prendre restriccions, per exemple, pel Departament de Salut, com per donar ajuts, per convocar, per fer ajudes tant des del Departament de Treball com des del Departament d'Empresa. I això mateix es pot fer hi hagi o no hi hagi un govern en funcions. És a dir, no és que perquè si inhabiliten el president Torra i el govern es queda en funcions, tot això no es pot fer. Tot això es pot fer exactament igual. I per tant, la lluita que ha estat fent el govern de la Generalitat, colze a colze amb el Parlament, colze a colze amb les entitats, amb la societat civil, perquè aquí tothom s'hi ha bolcat, es podrà fer exactament igual. I per tant, nosaltres el que entenem ara és que estem en una situació que és crítica, i jo ho intentava descriure abans, o que caiem per l'espiral i ens convertim en el que ha passat desafortunadament a la Comunitat de Madrid, o realment ens en sortim com hi ha altres territoris o altres països que ho estan fent. En un moment en què la crisi social, la crisi econòmica està colpejant, jo treballo al centre de Barcelona, segurament és dels llocs on es veu més això, carrers i carrers on està absolutament tot tancat. Ara el govern, els 13 consellers, hi hagi, o malauradament si no hi ha president de la Generalitat, jo estic convençuda que podran treballar d'una manera coordinada pel bé del país. Da igual que hi hagi president o no president per lluitar contra el Covid o les conseqüències socials. És evident que no és el mateix, però una cosa és que no sigui el mateix, una cosa és que et decideixin des de la justícia espanyola, que els importa exactament igual el que ha passat, que li passi a la ciutadania i al benestar a Catalunya, i decideixi interferir
I l'altra cosa és anar-nos a posar-nos a precampanya electoral, a fer mítings electorals i no estar preocupats perquè hi hagi una recuperació econòmica, que hi hagi una recuperació social i donar resposta a la ciutadania. Nosaltres entenem com a Junts per Catalunya que és positiu si ens posem d'acord i pactem una data electoral, però que no podem fer veure que el que està passant i que és la preocupació primera de la ciutadania, que és sortir d'aquesta crisi que mai l'hem vist tan forta, cada vegada que es donen dades des de les institucions són esfereïdores, on hi posem tots o hi treballem colze a colze, independentment del que estigui passant, independentment de les interferències, o no ens en sortiran i la ciutadania no ens ho perdonarà tampoc. Arbeta. Bueno, jo tinc molta curiositat de fer una pregunta a la senyora Sirvent, perquè l'he fet moltes vegades a tots els meus coneguts, al Cala Riera, i no he acabat d'entendre quin és el procediment de prendre decisions de la CUP. La CUP és un partit que en principi està considerada més radical que els altres i que crida a la mobilització constant, però, i ho dic sense acritud, només és com a referències. Normalment la CUP en els moments claus ha fet el mateix que demanaven, diguem-ne, l'establishment espanyol. És a dir, la CUP es carrega l'Artur Mas quan l'Artur Mas era la bèstia parda del moviment independentista, la CUP li tomba els pressupostos primers que presenta Puigdemont, la CUP, que jo crec que això va ser molt fort, va tombar la investidura de Jordi Turull el dia abans que l'engarjolaven, i ara mateix ens trobem que la CUP està demanant eleccions com demana el PP i el PSC i Ciutadans. Llavors, jo el que pregunto és com s'arriben a aquestes conclusions un partit que en principi es diu revolucionari i que jo crec que no sé si es pot fer la revolució si se trenca res, no? Però a mi em sorprèn. Nosaltres arribem a la investidura de Turull després del 30 de gener estar sols al ple d'investidura en el que es pretenia investir el president Carles Puigdemont. Suposo que en som conscients d'aquesta situació. També som els únics que quan el president és inhabilitat ens quedem al ple per defensar que el president Quim Torra pugui votar. I per tant, durant aquesta legislatura, aquesta dinàmica s'ha anat repetint. Per altra banda, com arribem a aquesta conclusió? Arribem a aquesta conclusió després de veure un govern que va començar amb uns objectius polítics molt clars, que són de la restitució de les institucions, és a dir, anem a recuperar les institucions per fer república. Anem a recuperar les institucions per, de la restitució, anar cap a la Constitució. Aquest govern es va presentar amb uns objectius i ha fet tot el contrari dels objectius que deia perseguir. I per altra banda, estem veient que el govern manté les acusacions particulars, que està avui en contra del dret de vaga de les treballadores de Saint-Gobain, que no s'estan fent PCRs massives quan la situació es pot descontrolar als centres escolars. Estem veient un govern que no governa, que no té projecte, que no té objectius polítics, que a més protagonitza desavinences que són òbvies cada dia i que tot el país veu, i per tant la CUP el que proposa és una proposta que intenta interpel·lar el consens per finalitzar una legislatura que inevitablement finalitzarà. Això no vol dir que la CUP, que ha llançat aquesta proposta de consens, no pugui escoltar d'altres propostes. I per tant, si hi ha el president, que l'altre dia va sortir a Blanquerna a explicar que no, la seva intenció no era convocar eleccions i que, per tant, volia gestionar aquesta crisi i, per altra banda, volia plantar cara a l'Estat, que ens expliquin com es materialitza aquest plantar cara a l'Estat, mobilitzant-nos. Quin serà el paper dels Mossos d'Esquadra en aquesta mobilització? Com el que digui el jutge. Com es fa front al que digui el jutge? Home, i aleshores, el president, com pot ser que ens digui que desobeïm la resolució d'un jutge i alhora li digui als seus Mossos d'Esquadra que obeeixin les resolucions d'un jutge, quan aquestes resolucions impliquen directament violència contra el moviment popular que està defensant el dret a l'habitatge? És absolutament contradictori. És a dir, si realment volem desafiar el poder establert, volem desafiar l'Estat, també cal desafiar l'Estat quan es tracta de garantir el dret a l'habitatge, quan es tracta de garantir el dret a la sanitat pública. I això passa perquè no veiem imatges com les que vam veure l'altre dia a Guinardó. I per tant, nosaltres el que estem dient és que si cal mobilitzar-se, la CUP hi serà, sempre hi és.
És que això no ho pot negar ningú. Si cal interpel·lar a sindicats, si cal interpel·lar a assemblees comarcals, nosaltres ens organitzarem i serem les primeres que estarem al carrer. Ara, quin serà el paper del govern? El mateix que després de les mobilitzacions post-sentència? Anna. En fi. Anna Pardo. Bueno, pues muy buenas noches a las tres. Señora Vilalta, me veo obligada, recién llegada desde la bomba radiactiva que es Madrid, a preguntarle por la negociación de los presupuestos generales, por las últimas reuniones que han mantenido. El presidente y el vicepresidente barajan ya la posibilidad de que tengan que prescindir de Esquerra, sumando a EH Bildu y a cuatro diputados del PDeCAT que, al parecer, en conversaciones oficiosas se han mostrado dispuestos a negociarlos y llegar a un acuerdo. ¿Le beneficiaría a Esquerra Republicana quedarse fuera de unos presupuestos que además incluyen la negociación de un fondo de 140.000 millones que llega desde Bruselas y que una parte, al menos habría que luchar por ella, estaría destinada también a Cataluña? Sí, moltes gràcies, Anna. A veure, nosaltres sempre ja ho hem anat explicant. Nosaltres estem oberts a parlar de tot, amb tothom, i tantes vegades com faci falta més, si és per poder ajudar la gent, com pot ser a través d'un projecte de pressupostos. En aquest cas, però, s'han de donar una sèrie de condicions o una sèrie de context. I en aquest sentit, el que segur que no és compatible el projecte d'Esquerra Republicana amb el de Ciutadans. Per tant, si el govern espanyol, si Pedro Sánchez i Pablo Iglesias han decidit que prefereixen pactar uns pressupostos amb Ciutadans, aquí segur que no serà possible que Esquerra Republicana hi entri a parlar. Això per una banda. I per altra banda, sempre hem dit que per fer possible un escenari d'obrir-nos a negociar uns pressupostos, ha d'avançar la via del diàleg i la via de la negociació, perquè aquest és el compromís també de la investidura, un ferm compromís amb resoldre democràticament un conflicte que és polític. Si això avança, i de moment d'avenços no n'han vist pràcticament cap, només la primera sessió de la mesa de negociació que ja vam fer fa molts mesos, però si això avança, si aquest ecosistema, si aquest clima de confiança i de compromís en resoldre el conflicte polític, doncs és una realitat, llavors nosaltres estarem disposats a seure, a negociar i a veure els pressupostos i a veure què s'hi pot fer. Però és imprescindible que hi hagi, que es doni aquest escenari. I de moment, això no ho hem acabat de veure. Però EH Bildu també ha manifestat la seva discrepància. Bé, crec que no té ni que manifestar-lo amb Ciutadans. I, sin embargo, Ciutadans, de moment, no s'està oponent a lo que parecían sus líneas rojas. Quiero decir, si hablamos de un Ciutadans que lo único que quiere es estar ahí, por su bajo rendimiento electoral, etcétera, etcétera, a Esquerra Republicana, ¿qué más le da si no condiciona las políticas? Bueno, Ciutadans ja hem vist que sempre és el pacte més barat que pot trobar el govern de l'estat espanyol. Ja ho vam veure durant l'estat d'alarma o en diversitat de projectes que han anat aprovant aquests últims mesos en el marc del Congrés dels Diputats, també. Ara és evident que les polítiques que pugui defensar a través d'uns pressupostos Ciutadans no tenen res a veure perquè són neoliberals, perquè van donant suport a la manera com sempre ha funcionat l'estat espanyol a través de l'IBEX 35 i és molt diferent a les polítiques progressistes, de benestar, de justícia social que voldríem defensar des d'Esquerra i que creiem que podrien ser possibles amb la majoria que va haver-hi durant la investidura a l'estat espanyol. Però fins i tot, si aquesta majoria fos possible o es pogués recuperar, el que caldria perquè Esquerra Republicana pogués obrir-se a negociar i a facilitar uns pressupostos és que la via del diàleg, la via de la negociació i, per tant, la via de la resolució democràtica del conflicte i no la via de la repressió o de la judicialització, que és l'única que hem vist ara, també avanci. Nosaltres hi serem si aquí això funciona. Si no, és evident que no hi ha res a fer i que no poden comptar amb nosaltres. Marc, gràcies. Bona nit a les tres. Jo tenia una pregunta per la senyora Artadi. Vostè parlava que era partidària que Quim Torra no s'autoinhabilités. Ell mateix, quan va sortir de la vista del Suprem aquesta setmana, va dir que no seré jo qui aboqui Catalunya en un moment tan crític, en una cursa electoral, que més paralitzaria l'administració, no va dir? Llavors, més enllà que no sé si estarà d'acord o no, que la cursa electoral la portem ja arrossegant molts mesos, estem en campanya electoral permanent i més des del gener, quan el propi president va donar per liquidada la legislatura, sinó d'altra banda que estan disposats a desobeir o a una fórmula com la que planteja la CUP
intermèdia fins a cert punt, com seria la via Venturós, perquè l'alternativa, si no es vol paralitzar el país en un moment tan crític, un govern en funcions no pot nomenar ni cessar consellers, no pot dictar decrets legislatius, no pot votar projectes de llei al Parlament i tampoc podria aprovar els pressupostos del 2021. No estaríem fent un flac favor en aquest sentit al que volem evitar, precisament, que seria ni paralitzar el país ni abocar-lo 4 mesos, possiblement, en el millor dels casos, en una cursa electoral? Sí, m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè crec que la frase aquesta de que el govern en funcions està paralitzat certament ha fet fortuna, però és falsa. Per tant, crec que és important no generar aquesta inquietud a la ciutadania que un govern en funcions, amb un Parlament funcionant, perquè no està dissolt, val? Perquè no s'han convocat eleccions, que no té capacitat per fer, i abans jo ho intentava explicar. Els instruments que ha fet servir el govern de la Generalitat per lluitar contra la pandèmia, tots es poden fer servir durant un govern en funcions, els 23 decrets lleis i les resolucions que han fet els departaments. Tot això es pot fer. I tu dius, bueno, però no pot fer lleis. Bueno, l'altre dia vam aprovar en el Parlament de Catalunya una llei que era de la regulació dels lloguers i es va entrar via proposició de llei per part dels grups parlamentaris. Per tant, aquesta via també segueix existint. És a dir, hi ha molts instruments que es poden fer servir, que s'han estat fent servir i que són els mateixos amb els que hem estat fent, que hi hem estat treballant. No es podrien aprovar els pressupostos del 2021? Bueno, jo no he vist cap esborrany de pressupostos del 2021 per part del vicepresident Aragonès, que caldria el primer punt, i el segon que caldria és trobar unes majories que te l'aprovessin, que tampoc he vist cap partit polític o cap grup parlamentari en aquest moment fent-lo. Però jo torno a dir, i després perquè em feies la pregunta de la desobediència, parlem d'una estratègia comuna. Ara, i vull només fer un apunt molt ràpid, quan sembla que estem acabant, que l'estratègia comuna ha de ser en tot, perquè ara parlàvem d'estratègies a Madrid, si taula de diàleg, si apuntalà un govern que s'ha posat l'etiqueta del més progressista, però que a l'hora de la veritat l'única cosa que ha fet és menys competències, menys recursos que afecten a tota la ciutadania catalana i més repressió. Per tant, parlem d'una estratègia comuna, de com culminem, però parlem de tot. Dues qüestions molt breus. Maria Sirvent, m'agradaria preguntar-li si és cert que li han proposat de manera ferma a David Fernández ser el cap de llista a les properes eleccions al Parlament. Veig que el Sertadi riu, no sé per què riu. No, que m'ha... Ja he fet la seva pregunta. Sí, perquè és un tema que està molt en l'actualitat. És un tema que a la ciutadania li interessa, també. Digui. Sí, la CUP estem treballant amb la millor proposta política, amb la millor proposta de candidatura, i això passa per un procés intern. Som una organització assembleària, ho coneixen, i per tant respectarem aquest procés intern, i quan haguem de presentar aquesta candidatura ja us ho explicarem. Vostè vol de candidat a David Fernández? Si jo vull de candidat al David Fernández, jo crec que és una cosa que ha de decidir l'organització, que jo estic aquí en representació de l'organització. D'acord, i aprofito que hi ha el Sertadi aquí també per preguntar-li, com vostè, que ha estat directora general en diverses conselleries durant el govern d'Artur Mas, què li ha semblat que el president Mas no hagi deixat el PDeCAT per unir-se a Junts? Màxim respecte per l'expresident de la Generalitat. Ell ha de prendre les decisions que consideri correcte. Li ha sabut greu? I crec que no hem d'opinar des de Junts per Catalunya si ve una persona o una altra. Màxim respecte. Ell va fer una roda de premsa el dilluns en el que va dir que treballaria per la unitat, que reforçaria el seu perfil institucional, i per tant tot allò que serveixi per treballar la unitat en tots els espais que sigui possible, ho agafarem com molt positivament. I a més, una persona que sempre, i jo ho recordo molt perquè ho vaig viure en primera persona i va ser molt impactant, en aquelles setmanes de setembre, sobretot de les de l'octubre, que era molt difícil prendre decisions, va ser, no l'única ni molt menys, però de les persones que fins al final va estar opinant, donant consell, intentant ajudar el màxim possible en el president Puigdemont. Per tant, que vulgui treballar per la unitat, que vulgui reforçar el seu perfil institucional, sempre és bo. I hauria agradat tenir-lo a Junts? Nosaltres ens agradaria tenir molta gent a Junts i treballarem cada dia per fer-ho. Gràcies, El Sertadi. I Marta Vilalta, gràcies per haver estat aquesta nit també. Gràcies, Maria Sirvent, pel Fair Play i perquè... hem començat amb una taula amb 3 dones i això sempre és de celebrar. Gràcies, bona nit. Me'n vaig a buscar els pròxims...